Ell improvisa. És de forma natural, tu no entres a casa teva i destrosses el sofà. Perquè ni la conducta violenta és natural, en general en cap animal, fins i tot els més bàsics tenen l'atacar i fugir. Però atacar, és a dir, la conducta violenta no és una forma natural de relació, i menys en els humans. Per tant, tu no entres a casa teva i destrosses el sofà, perquè és teu. Llavors, aquesta sensació de que no formes part d'algú, encara que tu puguis parlar l'idioma, que puguis relacionar-te amb els teus veïns, que puguis participar fins i tot en l'activitat cultural, això no indica que els teus referents siguin aquells i que tu sentis que aquella societat et tracta adequadament. Amb els incidents que hi ha hagut a Salt les darreres setmanes, les persones que representaven determinats col·lectius van sortir a dir que ells tenien accés als pitjors treballs, i és veritat. Llavors, què vol dir estar integrat?